Atrium exposa els espectacles de la seva nova temporada. Niña Pastori arriba a Atrium Viladecans presentant el seu nou treball discogràfic Amame Como Soy. ¿Alguien? De verdad. El Sevilla serà un dels monologuistes que estaran en la nova temporada juntament amb David Guapo i Luis Piedrahita. Voy ahí a ver al Sevilla que va a ser monólogo. Després d'haver passat pel País Basc i la Xina, fa parada a Viladecans, Trau, un conte visual amb jocs de llums, sons, ombres i gestos. També utilitzarà els gestos el mag Juan Tamariz per fer aparèixer i desaparèixer cartes. Somos... Juliol serà el mes escollit per la preestrena del nou espectacle de dansa contemporània de la companyia Sol Picó. En teatre, el clàssic Terra Baixa arriba amb Lluís Omar posant-se la pell de tots els personatges sobre l'escenari. El mateix escenari que trepitjarà per primer cop Neus Català, un cel de plom, que explica la història de la darrera supervivent catalana d'un camp d'extermini. Persona sana... També destaca entre els espectacles Idiota, un joc negre, divertit i macabre que situarà el protagonista al límit de la seva paciència, i la coproducció d'Atrium amb els teatres amics, Vilafranca, escrita i dirigida per Jordi Casanovas. El documental del mes seguirà per l'èxit de públic. Aquesta és la nostra obsessió, tenir de tot, tenir de molta qualitat tant a la sala gran com a la sala petita. A la sala petita moltes vegades propostes menys conegudes, però això el demanem a la gent que arrisqui, que vegi propostes que potser no les coneix, però que segur que descobrirà emocions, segur que descobrirà màgia i segur que descobrirà poesia. La nova temporada presenta una altra novetat que cal destacar. És el Preu Amic, una tarifa de venda més econòmica per la qual només cal donar-se d'alta al newsletter d'Atrium.